Què passa? Aquí estem seguint a l'Àngel Puig, a veure si tenim un bon vol, mai millor dit, que avui fa un dia de collons, i aquí aguantant metge. Ara, si et gires, veuràs que està a punt d'aterrar. Ara el teniu aquí davant. Jo sóc el Joan, sóc el que acostuma a fer els rescats, que vol dir que puntem el globo, ells s'enlairen, i nosaltres el anem a buscar perquè mai sabem on anirà a parar el globus. Mira. It's